Les noves proves d'accés a la universitat, la formació dual, l'acompanyament personalitzat a cada estudiant, les eixides professionals i la innovació i l'aprenentatge són els temes que s'han tractat en la 23a edició de les jornades d'orientació organitzades per la Universitat Politécnica de València. La Universitat Politécnica de València està innovant en educació tots els anys. Este any presentamos moltes novedades respecte a la formació dual, per exemple, també este acompanyament que he comentat abans, el PAE Plus, i jo crec que estan aquí per conèixer les coses que estan passant a la UPV, per també parlar de les de los programas de acceso a la universidad, que también van cambiando todos los años, y estas pruebas y nosotros, esta innovación, es la que le trasladamos en esta 23a edición de estas jornadas de orientadores. Antoni Gil, coordinador de les proves d'accés a la Universitat de la Comunitat Valenciana, ha aclarit les principals novetats que s'incorporaran enguany. Les diferències venen donades per la diferència, per la incorporació del nou currículum de batxillerat. Abans teníem 24 assignatures en les proves d'accés a la universitat i ara en tindrem 31 que tinguen examen. Hi ha altres modalitats de batxillerat que s'incorporen, assignatures que existien fa temps que ara tornen, com les de la part de música, la tecnologia i enginyeria 2. El punt i final de la jornada l'ha posat César Bona, un dels 50 milions professors del món, segons el Global Teacher Prize. El mestre ha reflexionat sobre els canvis de paradigma en l'educació, influïts per la pandèmia i les tecnologies. Si l'educació ha d'evolucionar, ha de ser per sacar el millor del ser humà. Crec que és fonamental. Con la irrupción de las nuevas tecnologías, ya hace unos años que se llamaban así, ahora con la irrupción de la inteligencia artificial, creo que puede ser un buen momento para que aprovechemos. 630 membres de departaments d'orientació de centres educatius de la Comunitat Valenciana s'han inscrit a la jornada, que s'ha consolidat com un fòrum de reflexió i trobada clau per a personal molt determinant en la formació de la joventut.